Doncs, Pau Fradera, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Avui has debutat amb una cursa màster per primera vegada. Sí, molt content, molta il·lusió. Fent un 200 aquí amb un atleta meu. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Ara ho comentarem perquè ho explicava abans, a Santander portaràs atletes a córrer el 4%. L'altre dia comentaves que la temporada que ve deixes el que seria la primera línia de curses pròpies i et dediques una mica més als teus atletes. Tens molts atletes que estan competint. Explica'ns una mica més. A què et dedicaràs l'any que ve a nivell personal? Doncs, aviam, seguiré entrenant, no al nivell. Ara estic entrenant 5 dies a la setmana, potser entreno 3 dies a la setmana, però jo em conec. Jo quan entreno a full. Llavors, intentaré seguir competint, lligues catalanes, lligues de clubs, competicions màster, però deixaré de banda els campionats de Catalunya, que és una competició bastant important per als meus atletes, els campionats d'Espanya. Ara comencen a agafar un nivell extraordinari. Uns atletes meus m'han guanyat a la final d'Espanya, a la Vitradera. La Laura Bou se'n va d'aquí una setmaneta al Mundial d'Oregon. O sigui, jo crec que he de donar un passet al costat i donar el 100% com a entrenador. Per tant, et veurem possiblement en competicions de clubs, en màster, que hi ha molts atletes que a vegades arriben i diuen mira, aquí ho deixo, però tu seguiràs, que també al final fa il·lusió. No? És que saps què passa? M'encanta l'atletisme. Jo sóc un home d'atletisme, m'encanta entrenar, m'encanta l'atletisme i ho he meditat molt i què faig? És que prefereixo entrenar a la pista que no anar a un gimnàs a fer quatre parides, així que seguiré entrenant, seguiré fent sèries, m'agrada patir el làctic i això, seguiré. Avui t'hem vist córrer el 200, òbviament fins ara destacaves al 400, ara t'hi vols dedicar una mica més també, sobretot a final de temporada al 200, t'hem vist fer un primer, ara correràs un segon també a Cornellà. Quines són les teves sensacions? Comença a ploure. Faré el 100 i el 200 a Cornellà i la setmana següent me'n vaig a Bèlgica a fer un 4 i intentaré millorar la meva marca. És on vaig fer el 46-30 i intentaré millorar la marca. Molt bé, Pau, doncs tinguis sort aquests dies. Adéu, vagi bé.